Hola, què tal? Doncs bé, moltes gràcies a tots per ser aquí, els que sou presencialment i també les persones que ens estan mirant des de casa. Amb el vostre permís i com que tenim aquesta distància, sobretot amb els que ens segueixen online, em trauré la mascareta perquè sigui una mica més humana aquesta presentació. Així que gràcies de nou per venir i bé, som avui aquí per presentar aquest llibre, que no és un llibre que la gent es pensa que explico la meva història i la meva relació amb el càncer, sinó que és un llibre que, com veurem a continuació, el que pretén és recopilar moltíssima informació sobre els càncers de l'aparell digestiu. Jo em vaig tenir un de còlon i aquí doncs, ho tractem tot des de la boca fins a l'anus, amb el mateix projecte, amb el mateix recorregut, disculpeu, que fa l'aliment quan entra amb nosaltres. Però, si us sembla, comencem pel principi de tot, perquè si no, no estaríem aquí, i és per l'explicació de la meva història, que de seguida veurem projectada al darrere, i on veurem doncs, com estava jo el dia 17 de setembre, ja ho tenim, el 17 de setembre de l'any 2020, que va ser quan em van operar, és el dia del meu aniversari. I molta gent em diu que això, ho podeu veure escrit aquí, és com si hagués sigut una segona oportunitat, no? Un torn a néixer. I tenen raó, perquè de fet el càncer amb moltes persones és una malaltia potencialment mortal i en el meu cas doncs, tinc la sort de ser aquí, d'estar bé. Han passat només 4 mesos, ho puc contar i a més he pogut aprofitar tot aquest temps per escriure aquest llibre. L'any 2019 a Moscou va començar aquesta història. Jo em trobava malament de tant en quant, eren mals de panxa esporàdics, no hi feia gaire cas i llavors vaig tornar a Barcelona. Jo estava treballant a Moscou, vaig venir aquí a Barcelona i els mals de panxa no em marxaven. He posat aquestes dues fotos, que jo crec que són 3 de fet, bastant representatives. Una, l'alegria amb la que tornava des de Moscou a Catalunya. L'altra del mig on estic al gimnàs és del novembre del 2019 i com veieu doncs, tinc força més braç que no pas amb la foto última en què estic a Telecinco, que per cert si hi ha algun company connectat el saludo i li agraeixo que estigui ara mirant aquesta presentació també, i que representa doncs, això, un canvi de feina, un canvi de vida, moltíssima il·lusió per endavant, però una història que jo no m'esperava, una història que comença amb dolors esporàdics que es van mantenint i que, com ara veurem de seguida la següent diapositiva, doncs va ser molt llarga, no? Al mes de gener del 2020 jo tenia aquests mals de panxa continus, vaig anar al metge moltíssimes vegades, hi ha dibuixats també el coronavirus, no? Perquè ha estat present aquest any no només per a mi i amb l'endarreriment que ha comportat amb algunes proves mèdiques i diagnòstiques, sinó també i sobretot per les entre 40 i 50.000 persones que aquest any, a conseqüència de la pandèmia, no han pogut rebre un diagnòstic de càncer. Ens ho diu la ASC, l'Associació Espanyola per a la Lluita contra el Càncer, i de fet és una tragèdia molt gran, perquè com més es tarda a poder detectar aquest càncer, doncs més van reduint-se les probabilitats de cura. A mi em van fer moltes proves, em van fer analítiques sanguínies, tot sortia bé, els marcadors tumorals sortien bé, em van fer una gastroscòpia, a la gastroscòpia van trobar que tenia reflux biliar, em van donar unes pastilles per calmar l'acidesa i va ser un error perquè de fet el metge ho hauria de saber que la bilis no és àcida sinó alcalina i per tant doncs, em vaig estar prenent medicaments que no calien, això em va provocar una reacció adversa, vaig tenir fongs, em van donar antifúngics, vaig tenir problemes amb la flora intestinal, em van donar probiòtics i així anaven passant els mesos fins que un dia vaig tenir una rectorràgia i a partir d'aquí em van fer una analítica de femta, la qual evidentment doncs, va sortir que hi havia restes de sang, no? Però això no va fer saltar les alarmes perquè sóc una persona jove, tenia 34 anys aleshores, ara en tinc 35, i van dir que no era un pacient de risc. A més amb la pandèmia, doncs, si es podien evitar fer-me una colonoscòpia urgent, doncs podien dedicar-se a fer altres coses, altres proves d'altra gent. I me la van programar pel mes d'octubre. El que passa és que jo amb tots aquests tractaments no m'anava trobant bé, vaig fer moltíssimes visites al metge i finalment van decidir avançar des de l'octubre fins a l'agost, aquesta colonoscòpia. La foto que veieu just aquí al centre és el meu còlon, és un adenocarcinoma invasiu i això que hi ha aquí és quan s'estava formant aquest tumor que era de la mida d'una pilota de tennis. Vull dir, és molt bèstia, penseu
una pilota de tenis aquí, que és el que feia que quan jo deia que em feia mal la panxa, els metges ho confoníem amb un simple mal de panxa o una nervis, fins i tot em deien, em van fer prendre omeprazol preventivament, però al final doncs, vam arribar a aquest encertat diagnòstic que en unes altres condicions, un any en què no hi hagués pandèmia, segurament doncs, s'hagués pogut detectar abans i, per tant, jo m'hagués estalviat alguns mesos de dolor perquè l'agost va ser terrible, no podia gairebé sortir de casa. També va passar que hi havia dues circumstàncies. Aquí jo em vaig començar a mirar al meu hospital de referència, jo soc de Sant Carles de la Ràpita, per tant, el que em corresponia, i allí, en ple mes d'agost, i en vacances, i en pandèmia, era un absolut caos. I em van visitar 4 cirurgians diferents. Amb el primer hi vaig tenir molta confiança, a la segona visita vaig tenir menys confiança, i així fins a la quarta, en què un dels meus temors més grans, que és que jo pogués acabar amb una bossa de colostomia, m'ho donaven com una seguretat. És a dir, jo vaig sortir molt tocat d'aquella última visita perquè, tot i que estava molt esperançat i tenia molts ànims que tot sortís bé, hi ha moltes persones que han de conviure amb això i, de fet, les admiro moltíssim, la seva capacitat de superar no només la malaltia, sinó d'adaptar-se a aquesta nova circumstància, però a mi em feia pànic. Un familiar meu, el meu avi, ja havia tingut fa molts anys un càncer de còlon i jo ho he viscut de prop i, per tant, em feia veritable terror. A partir d'aquí vaig demanar una segona opinió, em van traslladar a un altre hospital, a Barcelona, a la Vall d'Hebron, i el metge d'allà va ser un altre món. Em va gairebé des del principi assegurar que per ser jove i amb totes les proves que tenia, els tacs, colonotacs i tot el que havia vist, doncs que era possible fer-me una anastomosi, que és una paraula que segurament ara a vosaltres us sonarà a un altre idioma, a mi també em sonava un altre idioma i justament per aquesta manca d'informació doncs jo vaig començar a buscar informació i finalment escriure aquest llibre. Em van operar, com ja us he dit abans, el 17 de setembre. Després hi ha aquí un ninotet d'una persona que li costa molt caminar, aquest sóc jo també després de l'operació, vaig necessitar rehabilitació, amb tot el procés vaig perdre uns 20 quilos, jo em pesava uns 80, vaig arribar gairebé als 60, durant l'operació em vaig perdre 6 entre tota l'intestí que em van treure, 45 ganglis, la sang que perds, els líquids, i clar, jo em vaig espantar el dia següent de l'operació quan em van pesar i vaig veure que pesava 6 quilos menys que el dia anterior. Vaig dir, això està malament, us heu equivocat, torneu a regular la balança, però no, era així. I finalment, doncs, estic aquí, estic recuperat, estic bé, ja em veieu, faig bona cara i tot això, però clar, ningú et parla de les conseqüències que et quedaran després de perdre, en el meu cas, quasi la totalitat de l'intestí gruixut. I he escrit aquest llibre que parla de les coses que ara veurem a continuació en la pròxima diapositiva. Això és l'índex. I veieu, el que es deia abans, està estructurat amb aquests 3 grans blocs. El primer de tots és el que ens parla de tots els càncers de l'aparell digestiu, la cavitat oral, la faringe, l'esòfag, l'estómac, el pàncreas, fetge, vesícula biliar, l'intestí prim i l'intestí gros o còlon, recte i anus també. Hi ha informació, hi ha dades estadístiques, hi ha gràfics, hi ha resums i el que pretén ser és un llibre de consulta. Tot i que hi ha gent que s'ho està llegint com si fos un llibre de capçalera i també em fa molta il·lusió, però no estava pensat per això. A la segona part també hi ha aquesta informació de consulta sobre els tractaments, les proves diagnòstiques, algunes ja us les he mencionat, un TAC, un colonotac, les analítiques de sang o de femta, després els tractaments. Amb els tractaments doncs, tenim la quimioteràpia, que la coneix tothom, la radioteràpia, que la coneix tothom, però potser no tenim informació sobre immunoteràpia o sobre alguns dels tractaments experimentals que s'estan fent. Ho intento recollir tot això. I finalment hi ha la part que a mi m'emociona més, que és la de les històries humanes. De fet, agraeixo que avui entre el públic hi hagi la germana d'un d'aquests testimonis, perquè li deia abans, quan no hi havia la càmera i l'acte no havia començat, el David per mi va ser una persona, un referent de superació també, moltes d'aquestes històries ho són, però clar, o sigui, quan a tu et diuen que per un tema genètic t'hauran d'extirpar l'estómac, et fas preguntes evidents. Podré viure sense estómac? Podré viure bé? Com canviarà això la meva vida? I poder compartir aquest testimoni de primera mà és una cosa molt recomanable perquè ja us dic que ens fa engrandir no solament com a persones, sinó també des d'un punt de vista fins i tot metafísic, no? Perquè dius, es pot viure amb això, es pot tirar endavant. A la següent diapositiva
hi ha un recull d'aquests resums que us mencionava al principi. El primer que veieu tots és el resum del tema 1, que què és el càncer. Suposo que ho sabeu, però no està de més que us recordi. Molta gent parla de vaig a lluitar contra el càncer. Clar, lluitar contra el càncer és lluitar contra tu mateix, perquè el càncer són les cèl·lules del nostre propi cos que pateixen una alteració i comencen a créixer i poden afectar altres cèl·lules, com és el cas de la leucèmia, o formar nous teixits, l'aparició de tumors que poden ser a qualsevol part del cos. Hi ha una classificació de més de 200 tipus de càncer. Nosaltres ho coneixem pel nom de la part del cos on es desenvolupa, no? Càncer de colon, càncer de fetge, però també segons l'especialització de les cèl·lules doncs tenim uns prefixos. Per exemple, en el meu cas, un adenocarcinoma de colon significa que és un càncer que va néixer a les glàndules. N'hi ha molts, estan resumits al llibre, no cal que us expliqui ara quins són, però també aquesta dada important, no? Que 18 milions de persones l'any seran diagnosticades de càncer i és una malaltia per la qual a dia d'avui, tot i que s'està fent molta recerca, hi ha molts serveis que hi estan treballant, continua sent mortal. De fet, ja ho veieu aquí, 9,5 milions de persones moren cada any i d'aquestes morts fins a gairebé la meitat es podrien evitar. No estem parlant d'evitar la malaltia, però sí la mort, que són dos conceptes diferents. I es podria evitar doncs, amb bons hàbits, amb vacunes, per exemple, o amb una cosa tan senzilla com la dieta, no? A l'apartat del mig hi ha un exemple d'un d'aquests gràfics, perquè molta gent que agafi el llibre potser no té coneixements d'anatomia i aquí, d'una forma senzilla, doncs, per exemple, aquest és el del càncer oral, hi ha la boca i es mencionen totes les parts perquè després, quan estigui escrit, doncs es tingui aquesta informació. Finalment tenim aquests resumets també que estan al final de cada capítol, just abans del resum gràfic, en què ens dona algunes dades que és important remarcar, no? Com per exemple que en el cas dels càncers labials que es detecten en fase inicial, la curació està gairebé assegurada. I això per què és? Doncs perquè aquests càncers, a diferència dels que tenim a dins del nostre cos, són visibles. Tu, si tens una ferida a la boca, la veus, i si 3 setmanes després d'aparèixer aquesta ferida no ha marxat, doncs pots consultar un especialista. El mateix et pot passar a la llengua o a les parts internes de la galta, no? La mucosa és visible i, per tant, augmenten les probabilitats de curació. Hi ha altres dades, per exemple, que són curioses, no? Com que diversos tumors que no són cancerosos a l'os de la mandíbula ens poden anticipar un càncer de colon, perquè hi ha moltes relacions en diferents tipus de càncers a quines són les zones més propenses a la metàstasi o això. I també hi ha, per exemple, dades estadístiques com quina és la supervivència als 5 anys. Una persona em preguntava per què aquesta supervivència es mesura als 5 anys i és perquè es considera que el càncer es passa després de 5 anys. D'aquests, els 2 primers són els més difícils perquè la recidiva, és a dir, el risc de tornar a contreure un càncer és més probable durant aquest període. Però passats aquests 5 anys, en teoria, és quan et donen el net, no evidence of disease, no hi ha restes de càncer, per tant, estàs curat i, per tant, doncs, pots continuar amb la teva vida, que és una vida que seguirà marcada pels controls periòdics. Primer cada 6 mesos, després cada any, després cada 2 anys, però un cop has patit càncer, tu has d'anar controlant tota la vida. Passem a la següent diapositiva. Si em permeteu beure una mica d'aigua, també ho faré perquè m'estic quedant una mica sec. Aquestes són algunes de les quadrícules, dels quadres resum que hi ha. La primera parla de l'alcohol, que de fet l'alcohol juntament amb el tabac és un dels principals factors de risc. Hi ha estudis que són molt precisos i ens diuen quina és la quantitat d'alcohol exacta que es relaciona amb la incidència de diversos tipus de càncer, no? Per exemple, de cap i de coll, d'esòfag, de fetge, de mama o el colorectal. Deieu que a més alcohol, més probabilitat de patir un càncer, i aquí també s'ha de tenir en compte doncs, la complexió de cada individu i que en general aquestes xifres són sempre la meitat per les dones. I el que us deia abans, l'altre quadre que veiem aquí són les teràpies immunitàries, les teràpies la immunoteràpia, de fet, és juntament amb la cirurgia, la quimioteràpia, la radioteràpia, la teràpia hormonal, la teràpia amb cèl·lules mares, els tractaments diana o experimentals, tot l'ampli ventall que a dia d'avui disposem per poder curar un càncer.
És a dir, no hi ha només la quimioteràpia, que té uns efectes que en general són molt nocius. De fet, és una cosa curiosa que avui ho deia en una entrevista, no? S'està gastant molts de diners amb despesa militar a tots els estats i molt pocs diners amb ciència, amb investigació. Aquí sí que és bo fer una petita parada per dir que molts dels avanços de la medicina d'avui es deuen justament a aquesta inversió que s'ha fet amb despesa militar. No? La mateixa quimioteràpia és un derivat del gas mostassa que s'utilitza per a la guerra, o la tecnologia del robot Da Vinci per a fer operacions a distància o per a fer des del mateix quiròfan una operació laparoscòpica amb el robot també sorgeix d'unes patents militars. Anem a la següent diapositiva. Aquí veieu aquests gràfics a color, el mateix d'abans, és per intentar explicar de la forma més fàcil possible, amb una imatge, tot el que amb el text potser ens costaria una mica de captar. La imatge aquesta d'aquí és una llengua i, com veieu, està seccionada per diverses parts. És la conseqüència d'un càncer de llengua que ens pot deixar sense parlar. Ens elimina una de les nostres capacitats més humanes, que és la de la comunicació oral. I això doncs, també és important destacar-ho, que sigueu molt conscients d'aquesta imatge, que les persones que són fumadores tenen més risc d'acabar així. I, clar, en una fase inicial ho pots detectar, ho pots curar amb un raspat. Simplement la primera de totes les imatges és una mucosectomia de tipus 1, que és aquest raspat superficial, però a mesura que el càncer va avançant, doncs també les probabilitats de curació van disminuint. Tenim al mig una duodenectomia i una anastomosi, aquesta famosa anastomosi, que és el que em van fer a mi, que és que et tallen la porció de l'intestí on hi ha el tumor, en aquest cas el duodè, que és la primera de les 3 porcions de l'intestí prim, i s'ajunten els 2 trossos restants. La imatge d'aquí és el mateix, és una anastomosi, però amb el colon, l'intestí gros, i hi ha aquella paraula que quan a mi em van dir per primer cop no sabia què era, no? Hemicolectomia dreta, esquerra, subtotal, són diversos tipus de casos. Hi ha també les bosses d'ostomia que us comentava abans, que és una obertura que es fa a l'estómac quan no es pot fer aquesta anastomosi, quan no es pot fer aquest empalmament entre les 2 porcions sanes de l'intestí, doncs s'ha de fer una obertura perquè la matèria fecal pugui sortir del nostre cos, no? I evitar doncs, que, d'altra banda, l'intestí col·lapsi i la persona acabi amb la mort. També tenim un esquema de l'intestí gruixut, perquè jo tampoc no sabia quina era la seva anatomia, que era el colon ascendent, el transvers, el descendent, i que també, en funció del lloc on està localitzat el tumor, no es pot simplement tallar aquesta petita porció del tumor deixant un petit marge de seguretat, sinó que hi ha un sistema de connexió sanguínia i els ganglis mateix que s'ha de respectar, i per tant només es poden fer en general aquell tipus d'intervencions que estan marcades amb gris. Amb gris ens queda la part que s'elimina del colon. I amb això us volia dir també... No sé què us volia dir, però és igual. Passem a la següent diapositiva, que és l'estadificació del càncer. Moltes persones senten això del tens un T3 o un T2 o un T1 i no saps què. Si ho preguntes a l'oncòleg i et fa una explicació molt ràpida, però clar, tampoc no t'explica que en funció de quin tipus de tumor tinguis i com el tinguis d'avançat, i d'una banda tens l'estadi i l'altra la fase, doncs el tractament anirà variant. I aquí també tenim una informació molt gràfica, que és un petit tumor des de la punta d'un llapis, que seria com es comença a formar un pòlip, que és un tumor no maligne, que creix a l'intestí gruixut i que a partir d'aquí va evolucionant i s'acaba convertint en un tumor que sí que és maligne, per tant sí que és càncer i les seves conseqüències doncs, són molt pitjors. D'aquí la importància dels cribatges massius que s'haurien de fer com una estratègia de salut pública a la població de risc, evidentment, a partir de 50 a 65 anys, però veiem que cada cop, a mesura que anem recopilant més dades, també més persones joves pateixen aquest tipus de càncers. Al mig hi ha aquesta pilota de tennis, no? És el tumor que tenia jo, era un tumor de tipus 3 i el tenia, com he dit abans, just al centre del colon transvers. Ara el meu colon està conservat a l'hospital on em van tractar perquè s'està investigant per diversos factors genètics que també m'intriguen una mica, no? Perquè a conseqüència de la pandèmia els resultats d'aquest estudi haurien d'haver estat el dia
10 o 11 de desembre, però s'han endarrerit 2 mesos. I finalment, doncs, també l'última imatge és molt gràfica, no? És aquesta taronja que està florida, que està podrida, és a dir, és un tumor que ja s'ha extès, que s'ha infiltrat a la sang o a través dels ganglis limfàtics i que, per tant, s'ha anat estenent a altres parts del cos. En funció de com més aviat es pugui detectar aquest tumor i com més petit sigui, les probabilitats sempre seran majors i, per tant, podrem tenir més èxit de supervivència. Un altre factor que veurem a la següent diapositiva és la relació que us deia abans de la dieta. Com us he dit, aquest llibre parla dels càncers de l'aparell digestiu, comencem per la boca, acabem per l'anus, és un viatge de 9 metres de mitjana que fan els aliments i totes les substàncies que entren a dins del nostre organisme, és a dir, que hi ha molts metres de contacte amb el cos i, per tant, si estem ingerint substàncies que poden afavorir el càncer, doncs hi ha molta probabilitat que ens acabi afectant. Veieu la imatge d'una paella, és una paella de tefló, heu de vigilar perquè no solament és dolent allò que mengem, sinó com ho mengem. La preparació que fem, les coccions, per exemple, al vapor, sempre seran molt millor que els fregits. Per què? Doncs perquè els fregits, l'oli, a partir d'una certa temperatura, té un canvi químic i afavoreix la creació de tumors. Però, a més, si la paella està en mal estat, el tefló està adherit a la paella d'alumini amb una substància que està reconeguda com a cancerígena. O sigui, i està venent-se al mercat i ningú t'avisa de que quan compres una paella doncs estàs comprant un estri que és potencialment cancerigen si no li tens cura. Per tant, aneu amb molta cura i no rasqueu les paelles quan esteu cuinant o fins i tot quan esteu fent una barbacoa, sigueu conscients que, tot i que a tots segurament ens encanta la carn torrada, doncs el foc impregna de substàncies que també són potencialment cancerígenes aquest menjar. I d'altra banda, com que el llibre no és un receptari, us convido que feu un cop d'ull a un dels comptes d'Instagram que tinc, que és Moussaka Lovers, on allà intento recopilar una mica d'informació sobre què és el que mengem, no? I buscar receptes que siguin sabroses, sanes. No totes són vegetals, tot i que, evidentment, els vegetals són del més bo, diguem, el menys cancerigen. També s'ha de tenir en compte si es pot comprar sempre que siguin orgànics i ecològics perquè no tindran tots els pesticides, que també són una substància que acabem ingerint de forma no voluntària i que doncs, incrementa el risc de patir càncer. Amb les carns el que passa és que s'ha de vigilar amb l'abús. No passa res perquè mengem carn. De fet, els humans som omnívors. El que passa és que l'abús continuat de carns processades, com poden ser fuets o embotits, doncs també està estudiat que afavoreix càncers de l'aparell digestiu, especialment de còlon, o les carns vermelles també estan marcades com a possible cancerigen. Fem un cop d'ull a la següent diapositiva i entrem ja a l'apartat que a mi més m'agrada, no? Que és aquest de les històries humanes. Aquí veieu 4 d'aquests exemples. Doncs el que us deia, no? Intento que aquestes històries sempre tinguin un punt positiu. N'hi ha una que parla de mort i que parla de culpa, però tota la resta d'històries són històries realment molt positives. Comentava, per exemple, aquesta del David, no? Que li van haver d'extirpar preventivament l'estómac a conseqüència d'un resultat genètic perquè la seva mare i la seva germana havien mort d'un càncer gàstric. Llavors, en fer els testos, van descobrir que ell tenia un gen alterat. Imagineu-vos com deu ser de dur, no? La seva germana ho de saber, que d'un dia per l'altre et diguin que tens molta probabilitat de desenvolupar un càncer gàstric que ha matat a 2 familiars teus i que, clar, com a solució et proposen o bé t'ho deixes i vas controlant però no et podem assegurar que el dia de demà no sigui massa tard quan t'ho enganxem o t'eliminem preventivament l'estómac, clar, tot el que això suposa. El Jordi és un altre cas que a mi m'ha cridat molt l'atenció, no? Ell també, igual que jo, tenia aquesta por de tenir una bossa de colostomia, per tant, ell va patir un càncer rectal i s'ha hagut d'adaptar a la nova situació que li ha provocat doncs, molts problemes, no? I ho ha aconseguit. Ara pot tornar més o menys a fer vida normal com abans, però ha de seguir progressant perquè és el que us dic. O sigui, et poden fer una intervenció quirúrgica al cos, pots superar la malaltia, però sempre hi ha algun tipus de seqüela i especialment amb els càncers de l'aparell digestiu que ens varien la funció digestiva. El Marc
era un fumador. Evidentment, el seu càncer tenia relació amb el tabac. El seu pare i el seu avi també eren fumadors i també van morir a conseqüència del tabac. Ell, per sort, doncs, als 55 anys ho ha pogut superar i ara ell diu que quan veu algú al carrer fumant, a un noi jove, va i li diu deixa de fumar perquè a mi m'ha passat això i als meus familiars els hi ha passat això. Per tant, hem de ser molt conscients, tot i que els paquets de tabac ens ho posi, que el càncer, que el tabac pot provocar càncer i que pots morir a conseqüència del tabac, doncs no està de més recordar-ho i saber doncs, que hi ha aquesta probabilitat. I la història de la Cristina, que aquesta apareix amb un nom fictici, justament per això que us explicava, no? Aquest sentiment de culpa terrible que li ha provocat a una filla haver de sofrir tot el procés de càncer, en aquest cas de la seva mare, deixar tota la vida que tenia, deixar els estudis, centrar-se en cuidar-la i que finalment mori, però abans de morir un sentiment molt humà, que és el de desitjar que s'acabi aquest patiment, que la seva mare deixi de patir, però també ella mateixa, perquè ho diu al llibre, s'havia convertit gairebé en una esclava del càncer i això li provoca un terrible sentiment de culpa. A dia d'avui encara no ho ha superat, segons em va comentar recentment, i és una situació que es troba amb molts pacients i familiars de pacients terminals. Aquest sentiment de culpa és natural, però s'ha de fer tot el possible per superar-lo, centrar-nos en el dia d'avui i en caminar cap al demà, perquè tot el que s'ha fet ja està fet, no es pot fer més per canviar el passat i segur que totes les persones que han viscut el càncer i els seus familiars han fet tot el possible perquè tingués el millor desenvolupament possible i no es pot culpar ningú perquè finalment aquesta malaltia no se superi. Veiem també alguns altres exemples més. A la pàgina següent tenim el David. El David, també molt jove, se li va detectar un càncer de colon i és curiós perquè tant la seva mare com el seu pare, tot i no ser un factor genètic, tenien el mateix tipus de tumor a tan sols 1 centímetre de distància de la ubicació que el tenien un i l'altre. Ell va fundar la SANCA, que és l'Associació Andorrana per a la Lluita contra el Càncer, i des d'allà, doncs, en primer lloc, han fet aquesta forma d'agrair a la societat, no? El fet de poder estar vius, de poder haver superat el càncer i amb aquesta associació doncs, donar informació, com jo pretenc fer amb aquest llibre, a persones que han patit o patiran algun tipus de càncer. Fan moltes activitats també, fan acompanyament psicològic o fins i tot servei d'ambulància pels pacients andorrans que es venen a tractar a hospitals de Barcelona. El Nicola és també una de les històries que a mi m'ha copsat més. Ell tenia només 24 anys quan li van diagnosticar un càncer rectal, però a més un càncer que amb el temps s'ha anat perllongant i li ha provocat una metàstasi de pulmó. Ell es defineix com a lluitador, però diu també que no és una persona optimista, sinó realista, perquè diu que l'optimisme moltes vegades és un engany i més val saber a què t'estàs atenent i quines són les conseqüències de tot el que ha de venir. Diu que ha plorat molt, evidentment és jove i que podria ser mort, que ha hagut de, amb aquesta joventut, conviure amb la mort sense que li toqués i finalment, doncs, com diu, ja ens en podem alegrar, és jove però està viu. És una història bonica també perquè és una història d'amor, malgrat la malaltia, i us convido que la conegueu. L'Esperança em van posar en contacte des de l'Oncolliga. L'Oncolliga és una de les moltes entitats que a Catalunya fan això d'acompanyar contra el càncer, de recaptar fons contra el càncer, i jo us convido a que feu un cop d'ull a qualsevol de les associacions que ja siguin a nivell català o a nivell estatal, doncs poden fer aquest acompanyament i que vosaltres hi col·laboreu, no necessàriament amb diners, podeu fer-ho amb temps com a voluntaris, perquè és molt important que puguem tenir aquest recolzament social i aquest retorn, d'alguna forma, per intentar que algun dia el càncer sigui una malaltia més, que els seus índexs de mortalitat es redueixin i que tot el que va associat amb aquest patiment, que és l'estrès, la preocupació, el trasbals psicològic que comporta un diagnòstic, doncs siguin el més lleus possibles. També tenim una altra història d'una filla, però aquesta amb un final molt més feliç que no pas l'altre. Tot i que el pare no ha superat encara el càncer,
doncs, està lluitant per fer-ho i tot sembla que tirarà endavant. Diuen que encara no volen celebrar-ho perquè no se sap mai, amb aquest període inicial que t'he dit després de l'operació i després dels tractaments, de que pogués tenir una recidiva, però diuen, són de Cádiz, diuen que només s'ha de tirar la tovallola si és per anar a la platja i em proposen aquesta foto de la platja de la Victòria de Cádiz, que és la favorita del pare, i és la platja on després de sortir de l'hospital va anar per poder gaudir de la natura i de la seva neta que acabava de néixer. Una neta que havia de néixer el dia que l'havien d'operar, de forma que ell fins i tot es va plantejar no anar a l'operació i arriscar-se a que més tard doncs, ja fos impossible d'operar i de curar el seu càncer, però finalment va acceptar la primera data i, curiosament, la nena va néixer amb retard, de forma que va poder ser avi. I, finalment, hi ha també el meu testimoni, que és una mica cíclic, no? El llibre s'obre amb el meu testimoni, amb el procés inicial que us he explicat, des que em trobo malament fins que arribo a l'hospital i m'operen el dia del meu aniversari, però aquí a l'apartat de testimonis hi ha la segona part de la història, és a dir, des de després de l'operació, tot el que no m'havien dit, les seqüeles que comportaria viure sense còlon, tot el procés de rehabilitació que ha hagut de passar. I una cosa que em crida molt l'atenció, no? Que és que em pregunta la gent que és t'ha canviat la vida el càncer d'alguna forma, t'ha canviat la teva visió del món, i la veritat és que no. Sí, jo tenia molt clar abans quina era la meva prioritat, que era ser feliç, que era gaudir de les petites coses de la vida, i ho he fet durant la malaltia, ho segueixo fent. Una de les frases que hi ha al llibre al principi és que quan el dolor no et deixa avançar, com era el meu cas al mes d'agost de l'any passat, doncs agafa aquest dolor i transforma'l, avança a través d'aquest dolor. I gràcies a aquest dolor doncs, tenim aquest llibre que espero que serveixi a molta gent. També dic que el febrer del 2020, és a dir, aquest mes de febrer, el dia 11, tindré per fi ja els resultats del test genètic que fa molt temps que estic esperant, que havia d'haver rebut el 10 de desembre, però pels endarreriments de la pandèmia doncs encara no hi és. Així que desitgeu-me sort, perquè tampoc no sé què és el que sortirà després. Passem ara aquí, que és la pàgina web, perquè el llibre no ho és tot, és evidentment la part central de tota aquesta investigació i de totes aquestes lectures que he fet, que són gairebé 250 informes, pàgines web, estudis científics per poder recopilar tota la informació de la major qualitat possible. Teniu les referències al final per si voleu fer algun cop d'ull o ampliar informació de qualsevol dels temes, però a través de la pàgina web també hi ha recursos educatius. Ara està en construcció encara perquè les últimes setmanes m'he dedicat amb cos i ànima a fer el llibre, a editar-lo i poder-lo tenir físicament aquí avui, però hi haurà vídeos, hi haurà resums, hi haurà informació i és també un punt de trobada, no? Un punt de trobada per a les persones que s'han llegit el llibre, que volen fer algun comentari, que tenen alguna pregunta. De fet, ja hi ha persones que m'estan donant un feedback sobre aquestes primeres lectures. Estic realment molt content perquè jo l'havia plantejat, com us deia al principi, com un llibre de consulta puntual. Si tens mal de fetge, doncs et llegeixes el capítol del fetge i no, la gent s'ho està llegint tot i em diuen que és molt útil, que tant de bo ho haguessin tingut abans, per exemple, quan el seu avi va passar per un càncer de pàncreas, perquè tota aquesta informació no la tenien i realment els hi ha anat bé. Hi haurà també un apartat de cuina. Abans us invitava a fer un cop d'ull a l'Instagram, però, clar, mirant tots aquests estudis, he vist tots els aliments que són bons i rics en antioxidants, per exemple, els fruits vermells, amb betacarotens, per exemple, la pastanaga. Tot això són substàncies que ajuden a protegir el nostre cos, el nostre aparell digestiu, i a partir d'aquí, doncs, segurament, un dels propers projectes sigui també fer un llibre de cuina que recopili tota aquesta informació i, bueno, fer-lo arribar de la forma que sigui possible a aquelles persones que els hi pugui fer algun servei. També hi ha l'enllaç per comprar el llibre, evidentment, i a la següent diapositiva doncs, veurem el que a dia d'avui, en aquest moment, hi ha a la pàgina web a l'apartat de recursos, rubencarceller.com/càncer, i tenim uns vídeos que van ser pensats en llengua castellana per poder, a través de la televisió on treballava jo a Moscou, que és una cadena internacional en espanyol, ser difosos per arribar a Amèrica Llatina de forma completament gratuïta pel fet que la gent que vulgui pugui disposar d'aquesta informació. Hi ha informació sobre què és el càncer en termes generals,
o quin és el principal factor cancerigen, que evidentment és el tabac. Després parlem també de l'alcohol. Amb l'alcohol hi ha aquesta particularitat, que és que no és ell per si mateix cancerigen, sinó que provoca canvis en el nostre cos, amb la mucosa. Com us he dit, aquests 9 metres de circuit intern, per dir-ho d'alguna forma, són sobretot mucosa, i l'alcohol canvia la permeabilitat, de forma que deixa de ser impermeable i les substàncies cancerígenes tenen molta més probabilitat de penetrar dins, de crear neoplàsies i a partir d'aquestes neoplàsies tumors malignes que acaben sent, doncs, evidentment, el càncer. Hi ha una secció de notícies també, destacar aquests entre 40.000 i 50.000 nous pacients que aquest any s'hauran quedat sense diagnòstic, o informació que fa referència al bioma intestinal, que està molt de moda ara, que som el que mengem i això cada cop sembla més clar. També hi ha un llibre de receptes que, de fet, s'ha d'anar treballant una mica més perquè ara us redirigeix a cadascun d'aquests plats a l'Instagram, però allí a l'Instagram teniu informació sobre per què és bo menjar tal ingredient i alguns suggeriments de cuina. Finalment, també a la següent diapositiva tenim el lloc on es pot trobar el llibre i està a la venda a través d'Amazon. A través d'Amazon teniu dos formats, que és el format amb tapa blana, que és el que teniu aquí, un llibre de tota la vida, o un llibre digital amb Kindle, que és molt més barat, o amb qualsevol altre lector electrònic, que ara està al preu de 3,50, i la finalitat és, doncs, això, que sigui més barat i que tothom que no es vulgui gastar els 13 euros que costa la versió en paper, doncs, si vol, pot col·laborar d'aquesta manera, perquè ara ho veurem a la següent diapositiva, i ho sabeu, és un llibre solidari. Tot el que es recapti va a l'Institut de Recerca Oncològica de la Vall d'Hebron, que és el centre que a mi em va tractar, i a partir d'aquí, doncs, més enllà d'aquests 100 exemplars, si aconsegueixo vendre'ls, que de moment el ritme de vendes m'està sorprenent perquè portava una motxilla plena de llibres i només em queda això. També faig enviaments a casa a les persones que m'ho han demanat a través de l'Instagram. Doncs uns 500 euros com a mínim es podran recopilar, que sembla que sigui poc, però cada petit gra de sorra és una aportació que suma, i us explico per què són aquests 500 euros i no si cada llibre val 10 euros a les presentacions o 13 euros a través d'Amazon, perquè cada llibre té despeses. Per començar, les despeses d'impressió, després les despeses de gestió de la plataforma, en aquest cas d'Amazon, els impostos, les despeses d'enviament. Per tant, el que queda net de benefici íntegrament, tot anirà destinat a aquesta recerca oncològica, i és un procés que serà completament transparent i que podeu veure de la pàgina web si feu un cop d'ull en el moment en què es faci la donació. També suposo que des de la Vall d'Hebron faran alguna notícia. Estic en contacte amb el departament de premsa, suposo que també ho faran públic. Abans m'he deixat de dir que el llibre també està en venda a la llibreria La Pau de Sant Carles de la Ràpita, que és el meu poble. Gràcies. I podem passar a l'última de les diapositives, que bàsicament és per donar-vos de nou les gràcies per ser aquí, també als que sou a casa, i convidar-vos, si voleu, a fer preguntes. No és obligatori. M'està dient gent que no es pot connectar, però m'han fet una pregunta per WhatsApp. Em pregunten si el que nosaltres mengem té efectes que pot afavorir el càncer, si pot també a les mascotes, ho comentàvem abans amb una de les persones que hi ha aquí, doncs si pot això afectar-les. Doncs és bastant evident que sí. Ja ho he vist amb altres animals, no? Per exemple, l'encefalopatia espongiforme bovina és un clar exemple de que l'alimentació no afecta només per a mal a les persones, sinó també a qualsevol espècie. Va ser en aquell cas les vaques, doncs el nostre gos, si es menja evidentment substàncies cancerígenes, els gossos, els gats, qualsevol animal pot tenir tumors, i per tant doncs, la resposta és que sí. No sé si hi havia algú més que volia dir. Sí. Dic, en tot aquest procés, que va des del moment en què et donen la notícia, diguem, fins que et diuen que te n'has sortit i tot bé, quin és el moment en què tu emocionalment t'has sentit més colpit, diguem, i de quina manera has pogut tirar endavant, diguem? Bé, de fet,
no és un moment, són tots els moments, els petits avenços que fas des de que acabes de despertar de l'operació i primer aixeques el llençol per veure que no portes una vasodostomia, primera victòria, al dia següent de l'operació et fan aixecar del llit i pots caminar, tot i que amb un dolor terrible, una altra victòria, et donen aigua, no hi ha cap fuita, per tant la cirurgia ha anat bé, una altra victòria, passes a menjar sòlid, en el meu cas el primer aliment que vaig ingerir sòlid va ser una pastanaga que estava bullida però tenia sal, fins al moment havia passat 2 mesos menjant només arròs bullit i era terrible, per tant gaudir d'aquell nou sabor després de 2 mesos d'arròs bullit va ser genial i a més a mi que m'agrada molt la cuina, no sé si ho heu deduït pel Moussaka Lovers, però tot el que pots anar fent després d'haver sortit de l'hospital és una cosa que t'omple, és una cosa que et dona vida i és una cosa que et diu tinc ganes de seguir endavant, tinc ganes de lluitar. Jo no sé si encara he superat la malaltia perquè estic pendent d'aquests resultats genètics. Estic bé, però de vegades tinc algun dolor, per exemple, amb aquesta zona d'aquí, o quan et surt una nova piga que no tenies abans, t'espantes, dius, ai, aviam si serà això un càncer, ens passa a gairebé totes les persones que l'han passat, però ja et dic, puc dir que estic viu, que estic feliç, que estic bé, i per tant cada dia és una nova victòria també. Donem pas a Fernando. Sí. Fernando. Hola, ¿me escuchan? Hola, ¿qué tal? Sí. Bien, muy interesante la propuesta, sobre todo la veo muy útil para los pacientes con cáncer. Mi pregunta va en torno a la publicación del libro en castellano y también saber si a través de las plataformas digitales hay alguna intención de explotar ciertos fragmentos en otros formatos, ya sea videos o de manera interactiva, también para llegar a otros países, ¿no? Hago esta pregunta yo desde Ecuador. Vale, Fernando, pues sí, justamente uno de los próximos pasos que quiero hacer con este libro es la traducción al español, porque haciendo las entrevistas, varias personas que aparecen en el libro son hispanohablantes y por lo tanto están un poco tristes de que no puedan tener, ahora que está ya editado en papel, el libro en las manos, y yo les dije que sí, que lo voy a traducir. Además, pienso también que es una forma de que como más gente entienda este libro y más gente lo pueda tener, más personas puedan recibir esta información y por tanto esta ayuda, ¿no? Y bueno, decir también que inicialmente lo pensé en catalán por una cuestión propia, ¿no? Yo soy de aquí de Cataluña, soy catalán, y cuando leía información era casi toda en inglés o en español. Hay poca bibliografía que sea en lengua catalana, la mía, y fue un compromiso personal de hacerlo en catalán. Tuve la duda de si inicialmente redactarlo en español o no, pero te digo que yo creo que a partir de verano voy a empezar a trabajar en la traducción y supongo que no va a terminar este año sin que esté en español. Sobre la segunda parte de la pregunta, que me preguntaba si en otros formatos se aprovecharía algún tipo de fragmento del libro. Bueno, en la página web los vídeos que hay colgados están ya en español, justamente por eso, ¿no? Por hacerlo llegar a una audiencia más amplia. Yo trabajaba antes en una televisión de habla hispana y a través de ellos y de otros medios de habla hispana, pues estos vídeos están disponibles para que se puedan difundir, se puedan descargar, y allí hay varios fragmentos del libro, ¿no? El que hablaba antes del cáncer provocado por el tabaco, provocado por el alcohol, y además amplío también otras informaciones que no estoy tratando en este libro, que se centra en lo que es digestivo, pues por ejemplo el cáncer en niños, ¿no? Que es otra de las realidades que dentro del mundo oncológico pues es más dura, ¿no? Porque si estamos hablando de lo duro que es enfrentarse a un enfermo terminal, imagínate además si este enfermo terminal es niño. No sé si hay más preguntas, si hi ha més preguntes. La Cristina Martínez ens diu, primer de tot, dir-te que tots els companys d'Atlas t'enviem una gran abraçada. Aquest ensurt ens va obligar que deixessis de col·laborar amb nosaltres. Felicitats per ser tan fort i no perdre l'optimisme. Et volia preguntar, després d'aquesta experiència, segur que hi ha un abans i un després. Podràs fer vida completament normal? Podries recordar també l'adreça d'Instagram? Sí, l'adreça d'Instagram és Moussaka Lovers, M-O-U-S-S-K-A Lovers, i ja te la passaré després. També, ja que em saludes en nom dels companys de feina d'aquí de Barcelona,
jo us saludo també amb moltes ganes de poder tornar aviat. Espero que em donin l'alta. És una cosa que s'està retrasant justament a conseqüència d'aquesta manca de resultats, no? Perquè en funció dels resultats sabré si he de fer un tractament o un altre o si no n'he de fer cap i ja estic curat i per tant puc tornar a la vida normal d'abans. Ja has vist, si has seguit des de l'inici la presentació, que una de les fotografies que havia inclòs per fer una representació de la meva tornada aquí a Catalunya després de l'etapa en Moscou és justament una foto a Telecinco. Per mi, poder treballar de periodista és una de les coses que més m'agraden i tinc ganes de poder tornar a estar en directe i amb vosaltres tan aviat com sigui possible. I sobre si puc fer vida normal. Sí, puc fer vida normal, però amb unes limitacions que abans no tenia. Parlant amb els testimonis, molts d'ells em diuen que s'ha de poder parlar de tot, que s'ha de poder parlar sense tabús i sense franquesa. Doncs a mi la principal limitació que tinc ara és que jo abans no feia 20 viatges al dia al lavabo, que ara sí que faig. Llavors, com vosaltres sabeu, un periodista que es passa tantíssimes hores al carrer, i més ara que hi ha pandèmia i que estan tots els locals tancats, una mica limitador sí que és, però bé, ja a poc això s'ha anat regulant. El metge m'ha dit que entre 6 mesos, encara no fa 6, en fa 4, entre 6 mesos i 2 anys es pot anar regulant i jo posaré tot el meu esforç perquè aquestes petites limitacions o els dolors puntuals que tinc algun dia o quan vaig començar a fer natació, que també em canso de seguida, però cada dia menys, doncs jo posaré tot el de la meva part perquè cada dia estigui millor i pugui fer la vida activa que feia abans. Sabeu que m'encanta l'esport, m'agrada fer sortides a la natura, quan es podia, m'encantava anar al gimnàs. Ara hi ha molta gent que té ganes d'anar al gimnàs i no pot, però la muntanya sempre la tenim aquí, encara que sigui anar al Tibidabo o a Montjuïc. Així que sí, tan aviat com es pugui, vida normal i amb totes les ganes de sempre. Tenim una altra pregunta d'en Mateu. Has fet referència a les morts per càncer que es podrien evitar i als retards que has patit en aquest procés. Des de la teva experiència professional i ara també des de la personal, quina valoració fas de la situació de la ciència i de la sanitat al nostre país i de com incideixen en la nostra salut? Sí, Mateu, abans ja havia fet una menció a la comparació despesa militar, despesa sanitària. Crec, ho dic de memòria, ho podeu comprovar si voleu, però si no m'equivoco, aquest 2021 a Espanya es dedicaran 9.000 milions i pico d'euros a despesa militar davant de 3.000 milions a despesa científica i això provoca, en primer lloc, una fuga de cervells cap a altres països. Molts cops nosaltres celebrem, si mireu mitjans d'aquí, de l'investigador català tal ha fet tal avenç contra el càncer des de l'Institut de Houston. Per què no podem celebrar això des de qualsevol hospital català o espanyol? Doncs perquè no hi ha prou recursos per a que aquesta gent i aquest talent es quedi aquí. I ara li hauria de demanar al nostre tècnic si em pot repetir la resta de pregunta perquè se m'ha anat del cap. No es pot? Bé, en tot cas, no s'està invertint prou en ciència. Aquest llibre és una petita col·laboració que, tot i que és ridícula, això és com quan plou, no? Com més gotes, més mullat. I, per tant, doncs, espero que a poc els governs vagin sent més conscients, que ja ho són, de la importància d'invertir no només en ciència i en tecnologia, sinó en educació i en molts altres àmbits. Especialment ho hem vist aquest any de la pandèmia i he de ser molt dur amb això perquè m'ha afectat i m'ha tocat de prop, que a conseqüència d'aquesta mala planificació i aquesta poca inversió, moltes persones es queden sense un tractament, algunes es moren abans d'arribar a poder fer aquestes proves i no és normal que tu tinguis una rectorràgia a l'abril i et diguin que et visitaran a l'octubre. Hauria de ser, com a molt tard, una setmana o fins i tot el mateix dia d'urgència. I sí, bàsicament és això. També fer una referència a la nostra actitud davant del sistema sanitari. Hi ha moltes persones que han abusat del sistema sanitari de forma continuada. Si tu tens un refredat, no t'has de plantar a urgències. Si estàs molt greu, en primer lloc vas al centre de salut, al CAP, i a partir d'allà ja et derivaran a urgències. Però aquest col·lapse i aquest abús que s'estava fent no només de la utilització, sinó també de les proves del sistema sanitari ens hauria de fer reflexionar
justament a conseqüència de tot aquest caos que hem viscut amb la pandèmia i que ha afectat a tantíssimes persones i que encara les està afectant, i esperem que aquesta situació no s'allargui molt, però hem d'aprendre a fer un ús més justificat dels recursos i hem d'exigir també als nostres representants polítics la inversió que pertoqui en ciència i en medicina. Tenim una altra pregunta en Mateu. Tractes el càncer amb molta naturalitat, però hi ha gent que és gairebé incapaç de parlar d'aquesta malaltia. Creus que és important acabar amb aquest tabú i com s'hauria de fer? Acabar amb un tabú és molt fàcil, és parlar sobre aquest tabú. Per tant, totes les persones que vulguin acabar amb un estigma, que per a algunes persones també el càncer és un estigma, el que han de fer és poder parlar obertament, com jo ho he fet aquí al llibre, com les persones que s'han despullat emocionalment en aquest llibre ho han fet també. També és cert que hi ha persones que tenen reticència a parlar de la seva malaltia, i jo he entrevistat altres persones que no han volgut sortir aquí, però que en tot cas la seva experiència m'ha permès a mi enriquir-me personalment per dir, ostres, jo no estic tan malament, podria ser molt pitjor el que m'ha passat, estic content de com ha anat evolucionant la malaltia. I després també hi ha aquesta por social, comentava també en una entrevista aquest matí, que quan et pregunten sobre com et trobes o què et passa i dius tens càncer, tinc càncer, et canvien de tema, et desvien. És com si pel simple fet de mencionar la paraula aquestes persones es poguessin contagiar, i és un temor completament infundat i ridícul, i a banda és una barrera emocional que estan posant contra aquell pacient de càncer que té la necessitat de poder parlar, perquè hi ha, com dic, dues persones, les que no volen parlar de la malaltia i les que necessiten fer-ho, perquè parlar és una teràpia, si no, no existirien els psicòlegs ni els psiquiatres. Per tant, per acabar amb els tabús, s'ha de poder parlar completament de tots els assumptes, sempre que la persona ho vulgui fer i no sigui tampoc una pregunta que està feta des d'un punt de vista que vagi a burxar sobre allò molt personal. Es pot parlar sobre la malaltia, però tampoc cal preguntar certs detalls. Jo he intentat ser molt curós amb les històries perquè m'han explicat coses que jo aquí no he posat, justament per això, intentar ser el més il·lustratiu possible, però amb tot el respecte a aquestes persones i a les malalties que han estat passant. Tornem a donar pas a Fernando. Fernando? Sembla que no, ¿no? Hola. Hola. Hola, ¿qué tal? Sí, mencionaba Rubén también que se está haciendo un análisis genético, ¿no? De tu experiencia propia, del tumor que te extirparon del colon. Luego de esta revelación, ya cuando conozcas los resultados, ¿tienes planes a futuro de pronto también de hacer otra publicación ya más a profundidad del resultado que vaya a ver de tu tumor? Y también me generó duda, pues no quisiera saber de pronto cuáles son esas particularidades que se detectaron, ¿no? Que tú dices que hicieron que esto sea objeto de estudio, ¿no? Gracias. Bueno, no he entendido muy bien la pregunta porque se cortaba un poco el sonido, pero sobre lo del análisis, una persona de menos de 35 años que tiene un cáncer de colon no es habitual. Entonces ya es un primer signo de alarma. Seguramente en estos casos de pacientes jóvenes que tienen un cáncer de colon hay una afectación que se llama síndrome de Lynch, que es un tipo de cáncer específico con factor genético que alrededor de un 10%, si no recuerdo mal, de los casos de cáncer se deben a estos factores genéticos, y lo que provoca es, pues eso, que puedas tener cáncer específicamente de colon. Sobre mis otros factores genéticos no tengo mucha información, porque se hizo un test rápido, el preliminar que hicieron con las analíticas de sangre donde estaban mirando los marcadores tumorales, y sí que detectaron 3 alteraciones. Una está probablemente para confirmar síndrome de Lynch, que lo sabré en unos días, el día 11 de febrero. Y lo otro es referente a la quimioterapia. Yo no he necesitado quimioterapia por uno de estos factores genéticos porque sería contraproducente. No me explicaron muy bien en oncología a qué se debía esta alteración ni qué es lo que iba a comportar. Pero bueno, todas estas preguntas evidentemente las voy a hacer el día 11 cuando ya tenga los resultados que tengo ganas de tener después de estar esperando 2 meses extra
a consecuencia de esta pandemia y a partir de aquí, pues bueno, supongo que van a prescribirme un tratamiento médico si es necesario o no, lo sabremos el día 11. Sobre por qué se está estudiando mi tumor, pues precisamente por estos factores genéticos que hicieron que no fuese necesario quimioterapia, pues es algo poco habitual, no sé exactamente en qué porcentaje de los casos se produce, pero si a mí me ayudó a no necesitar la quimioterapia, es probable que otras personas, pues si se puede investigar cuál es el mecanismo exacto que ha provocado este fenómeno y cuáles son sus implicaciones, pues se puedan desarrollar probablemente otras terapias. De hecho, yo estoy muy contento de haber caído en las manos de los doctores, de los cirujanos de la Vall d'Hebron, porque es uno de los mejores hospitales de Cataluña, de España, a nivel oncológico, específicamente del mío, de cáncer de colon. De hecho, mi doctor, mi cirujano, imparte clases internacionales en varias universidades médicas para poder hacer este tipo de operaciones, ¿no? A mí me operaron con cirugía laparoscópica, que es un robot que te hacen unos pequeños agujeros en el cuerpo para pasar los brazos de ese robot y claro, eso implica que el proceso de curación y recuperación sea mucho más rápido, ya que no tienes una cicatriz de grandes dimensiones en tu cuerpo penetrando tejido muscular, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, pues todo eso que puedan sacar de esta investigación que están haciendo con mi colon, con mis células. Yo estoy contento de poder colaborar con ello y además estoy también en otros estudios. Uno de ellos es sobre el bioma intestinal, que también pues voy aportando material para que lo puedan estudiar y aunque lo que se saque de ahí no va a revertir sobre mi caso porque este tipo de terapias se requieren muchos años, pues yo estoy contento de que si con mi caso puedo ayudar, ya sea con este libro, ya sea con la investigación que se derive, pues por supuesto voy a firmar todos los permisos. Doncs ja està, no hi ha més preguntes. Si ningú d'aquí a la sala en té cap i si jo, si em deixeu fer una última revisió al mòbil, no me n'ha fet ningú cap per aquí, no, tampoc, doncs ho donaríem per tancat. Us agraeixo a tots els que ens heu seguit des d'aquí, també des de casa, que haveu assistit a la presentació i bé, ja sabeu, la vida continua i gràcies per tot.